Temperatura corporal elevada, pell vermella, rampes, mal de cap, nàusees i molta set. Són els símptomes lleus més freqüents del cop de calor. Vale, si está mareado, muy pálido, no se encuentra bien, mejor lo tumban y le elevan las piernas, ¿de acuerdo? Els més majors i els més joves són els més afectats i s'ha de telefonar al 061 quan aquests símptomes empitjoren. Quan hi ha símptomes d'alarma, que són de gravetat, quan hi ha unes convulsions, quan hi ha una pèrdua de consciència, quan hi ha gent que s'acuba i no es recupera. Per la qual cosa, el SAMU 061 ha preparat un operatiu especial per aquest cap de setmana de calor i eleccions. En el 061, la central de coordinació, hem muntat un dispositiu especial amb un reforç de medicina, d'infermeria i de teleoperador, val? Perquè s'esperen aquestes temperatures i bueno, per estar prevenits. Així es podran atendre les possibles consultes que puguin sorgir als col·legis electorals per por de les altes temperatures. Des del 061 recorden que és millor evitar les hores centrals del dia i sortir a votar a primera o a darrera hora.